Bon dia, què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, benvingut o benvinguda a un nou vlog. Ahir a la nit em vaig quedar adormit i em va passar aquella cosa que tant odio que em passi, que és que em vaig deixar el mòbil reproduint vídeos i m'he despertat amb un 10% de bateria. Llavors, els dies que comencen havent de carregar el mòbil, això m'impedeix gravar massa ara perquè no el tinc a sobre, perquè l'he d'enxufar a carregar, que sí que és un moment, ja ho sé. Problemes del primer món. Què ens espera avui? Doncs avui moltes coses. Hauria d'anar a la pelo, perquè això ja és impermissible. He d'anar al dentista, després a la tarda he d'anar a Palma i ja està, poc més, però bueno, 3 coses en un dia ja són moltes, a part de les coses de casa, i m'agradaria acabar, si pogués ser, no sé si serà possible o no, però he de pintar la maleïda tauleta de nit que no s'acaba mai. Ja està, que comenci el dia. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. Doncs així és com ha quedat, amb una capa més. Això són les portes d'un armari i ja està prou bé. Jo crec que ja és l'última. Em vaig a la pelo a veure si poden fer alguna cosa amb això. A veure si m'ajuden a solucionar el meu problema. Doncs aquest és el resultat de la pelo. Prou bé, no? Nou look. I avui per dinar tenim... Txatxan! Esbarcínia rellena! Et pot semblar sorpresa, i si et sembla sorpresa és que no has vist el vlog d'ahir, cosa que et recomano que facis, perquè veuràs com vam comprar aquest menú en un Too Good To Go per 4 euros que m'ha donat per sopar ahir tots dos i per dinar avui. Bon profit. 4 de la tarda, tard com sempre, però bueno, 3:59 i ja estic aquí a la porta, me'n vaig al dentista. No serà aquesta una de les dentadures més netes de tot el planeta, no? Ara vaig així tot el dia. Això m'ha dit el dentista. Diu, ara 3 dies així, esperant a que faci efecte el producte sense menjar res ni res. Tu no és així, ensenyant a tothom. No, molt bé, molt bé. No m'ha fet gens de mal. Jo pensava que sí, perquè a vegades quan rasquen així molt, no sé, sóc aprensiu, a mi no m'agrada gaire. Però no m'ha fet gens de mal. Una cosa menys. Podria ser, i només podria ser, que estiguéssim davant de la meva nova carretera preferida. Una recta infinita, sense masses cotxes ni massa circulació. I és que m'encanta, perquè sempre la faig a aquesta hora, cada setmana, i us veu la posta de sol allà al final. Mira, t'ensenyo. Doncs ja estem a Palma, ja hem arribat, un carrer qualsevol, És que m'he apuntat a classes de ball, a classes de Lindy Hop. Ostres, quina sorpresa! Què hi feu aquí? Mare meva, això sí que no m'ho esperava,
Bueno, doncs família, ja he arribat de la classe de ball, se m'ha fet tard, no m'he recordat de treure el mòbil i evidentment durant la classe no l'anava a treure. I res, avui m'ho he passat molt bé, molt més que la setmana passada. La setmana passada va ser una miqueta d'encreuament de cables perquè, no sé, feia molt temps que no ballava i així i no em va agradar tant. Avui sí, avui m'ho he passat molt bé i res, a la tornada també he tingut un altre creuament de cables, m'he col·lapsat tornant amb la moto, m'he equivocat de carretera, he hagut de posar el GPS i m'ha portat per una carretera molt fosca, així de doble sentit. No m'ha agradat gaire l'experiència de la tornada, estava molt fosc i no sé, com que m'ha agafat una miqueta de por. No por de mi de no saber conduir, sinó por de lo fosc que estava, jo què sé. I ja està, poc més a dir. Bueno, que anàvem a mirar ara una sèrie i no sabem quina mirar. Si tens un suggeriment, una proposta d'alguna sèrie que creguis que he de veure o hem de veure, si us plau, deixa-la aquí als comentaris perquè ens facilitaries molt la vida, que hem donat 1000 voltes a tot Netflix i a tot Amazon Prime i no ens decidim quina veure. Si tens una proposta, deixa-la aquí i de debò que t'ho agrairé molt. I res més, deixem el vídeo aquí a veure què veiem ara. Gràcies per haver vist el vídeo, espero que t'hagi agradat, si és així fes-me like, subscriu-te, comparteix, bla bla bla. I això, que a veure si arribéssim, no sé, a algun seguidor més, no? I aquestes coses. No faig una mica de pena? Bueno, res, gràcies, adeu-siau. Fins la propera i ens veiem.